Bona nit i benvinguts al Cardedeu informatiu especial de l'acte que ha protagonitzat aquest cap de setmana, la 18a Fira de Nadal i del Torró Artesà de Cardedeu. Estem al costat de la foguera, encara no encesa, esperant que arribin el pregoner i el convidat d'honor perquè donin el tret de sortida a la Fira de Nadal 2012. A mesura que s'acostaven les 8 del vespre, la gent anava prenent posicions al voltant de la foguera. Alguns conscients de saber qui venia a inaugurar la fira, d'altres només amb ganes que se'n donés el tret de sortida com marca la tradició. Puntuals, el pregoner i el convidat d'honor acompanyats de l'organització de la fira van arribar al punt d'inauguració. La primera en parlar va ser Mercè Jovany, presidenta de l'Associació de Veïns del Centre de la Vila. Cardedeu té dues fires prou importants i conegudes i que són un aparador molt interessant de la nostra vila. Jovany va fer un repàs dels actes més destacables de la Fira de Nadal i va destacar l'esforç i el treball de les persones que la fan possible any rere any. Just després de les seves paraules es va encendre la primera de les torxes que més endavant encendrien el foc. Foc format per branquillons dels quatre punts cardinals de Cardedeu. A continuació va ser el torn del pregoner, Albert Cuesta, periodista cardedeuenc molt implicat a la vila, que va destacar el caràcter acollidor del poble durant la seva intervenció. Agraeixo molt als veïns del centre que m'hagin convidat a ser el pregoner d'aquesta Fira de Nadal, d'aquesta edició, perquè repassant aquests pregons anteriors he descobert que sóc un dels pocs pregoners locals que ni ha nascut a Cardedeu ni té arrels, ni té antecedents familiars aquí. I aquest fet a mi em sembla molt significatiu, perquè d'alguna manera mostra el caràcter acollidor d'aquesta vila, una vila que, com sabeu, ha crescut molt en un període de temps relativament breu. De fet, jo quan... Cuesta ha col·laborat concretament amb la Fira de Nadal, participant en el dispositiu tècnic necessari perquè la foguera de Sant Corneli es pogués veure en directe per internet des de qualsevol racó del món. També ha posat el seu granet de sorra donant presència a la fira als mitjans de comunicació, al seu àmbit professional. Per Cardedeu també ha col·laborat amb diverses entitats i més enllà de les fronteres del poble se'l coneix, per exemple, per ser el líder de la iniciativa del Twitter en català o haver escrit més de 250 articles al diari Ara. I encenent la segona torxa, prenia posicions el convidat d'honor davant del micròfon. Xavier Bosch, conegut per presentar el programa Ágora de TV3, va destacar les tres característiques de l'Albert Cuesta com a professional, un periodista referent, independent i transversal. Bosch, després dels parlaments de l'alcaldessa de Cardedeu, Calamanda Vila, va ajudar a encendre la foguera central just abans de visitar la capella de Sant Corneli i fer un tomb pel centre del poble. En aquesta estona va poder fer un tastet de Cardedeu, un poble desconegut per ell fins aleshores. Era una sortida d'autopista quan anaves cap a Girona i que ja has passat tota la vida i que sempre veus Cardedeu, Cardedeu, Cardedeu. Un dia coneixes l'Albert Cuesta, ell et treu de l'esquerda digital i et comença a explicar coses de com muntar pàgines web i tot plegat, i vens aquí al seu despatx i vas coneixent el centre, que hi ha dues esglésies molt boniques, una tocada a l'altra, aquesta mateixa on estem, Sant Corneli, no? I poca cosa més, la veritat. I ara sé que hi ha una fira de Nadal sensacional. No m'agrada gaire el Nadal. O sigui, la meva mare es va morir el dia de Reis i, per tant, sempre m'ha quedat, ja fa 26 anys, però sempre m'ha quedat aquella cosa que al matí, quan tots els nens es llevaven i anaven a recollir les joguines que els Reis els havien deixat, a mi un any, en comptes de deixar-me joguines, se me'n van endur la mare, no? I, per tant, durant molts anys ha sigut dies tristos i de nostàlgia, però ja han passat, com dic, 26 anys. Ara tinc una filla i sóc jo qui faig el que convingui perquè ella s'ho passi molt bé. Dic que no sempre a tot arreu, per sistema des de fa anys, a moderar taules rodones, a fer pregons, a fer conferències, únicament em bellugo per fer la promoció dels meus llibres, del Sobretot, de l'Homes d'Honor, o bé quan un amic, quan un bon amic em diu m'han fet pregoner de la meva població, que és Cardedeu, i m'agradaria que tu fossis el pregoner d'honor i em presentessis. I aleshores... Una de les incògnites de la cultura de Cardedeu és saber a quins grups i quins artistes acostaran el tastautors. Doncs just inaugurada la Fira de Nadal, acabem de descobrir el secret d'enguany. El cicle de tastautors de Cardedeu ha aconseguit fer suculent el seu menú any rere any i així ja en van nou. I és que els espectadors van a tastar música sense saber ni tan sols si els agradarà la proposta musical.
però hi ha una confiança en els organitzadors de l'Escallot, en què han fet una bona tria i faran que cada nit del concert sigui especial i interessant. Sempre amb un element comú, la llengua catalana. Alguns noms del cartell d'enguany són perles encara per descobrir. D'altres són eficàcia contrastada i només de llegir-los al programa ja t'imagines la sala Salau ben plena. Com cada any, la gran aposta i l'únic requisit dels plats musicals és la parla catalana. Després de les embestides reiterades que ha rebut sempre el català i que en les últimes setmanes s'han vist agreujades per una proposta de llei d'educació que relega el català de les aules, el tastautor reneix un any més, amb més força que mai, per demostrar que el català és la llengua d'uns parlants, d'un país que està més viu que mai i que per moltes lleis i per moltes maniobres que facin, ningú no ens farà callar. Així doncs, i amb aquesta característica comuna, els estils del tastautors són ben diferents. Però anem per feina i descobrim els secrets. El 18 de gener vindrà Rosa Luxemburg i Víctor Bocanegra. El següent divendres, el 25, serà el torn dels Coriolà i Illa Carolina. Albert Fibla i Òscar Brits faran el seu concert el divendres 1 de febrer. I com a final de cicle i situats al Centre Cultural, el divendres 8 de febrer gaudirem de l'espectacle de Quico el Cèlio, el Noi i el Mut de Ferreries. A més, per l'Oftestautors, encara amb dates a concretar, passaran l'abdominable Galina Nauseabunda, Martí Soriano i Sala Grau. Tant a Sant Corneli com a Sant Joan, les parades ja són obertes i és hora de que la gent surti al carrer. 163 parades omplen el centre de la nostra vila, 13 més que l'any passat. Podem trobar parades de tota mena, figuretes de pessebre, torrons artesans, carquinyolis i borregos, joguets, flors, minerals, entre d'altres. Altres anys, el dissabte al matí havia estat més tranquil, però aquest any 2012 ha sigut una excepció. Les quatre places i els carrers que formen la fira s'han omplert de gent disposada a gaudir un any més d'aquesta 18a Fira de Nadal. Alguns paradistes ens han comentat que de moment està resultant una mica fluixa per culpa de la crisi. Es pot dir que acaba de començar, almenys el temps està respectant, que ja és molt important, i el número de parades és el mateix, però en canvi es nota una diferència de qualitat. O sigui, hi ha bastanta més gent d'artesans d'aquí, de Cardedeu, em sembla que hi ha un 50% són gent de Cardedeu que ha posat parada i això és una cosa lloable. De moment perfecte, acaba de començar i no... però de moment perfecte, no ens podem queixar. Bueno, jo veig que per l'hora que és hi ha molta gent aquest any, a veure com van les ventes. Perfecte, però la gent no es gasta massa les peles, es nota molt la crisi. També hem parlat amb els veïns del nostre poble i ens han explicat que la fira d'aquest any ha estat millor muntada que l'any passat. N'hem vist molt poquet, però cada any venim perquè ens encanta. És que és tan maca, tan ben muntada, hi ha els productes artesans, ens encanta. Venim a relaxar-nos i a comprar també, i a gaudir-ne en general. És que ara, de tota manera, per l'hora que és, està molt animada, Hi ha bastanta gent i la cosa que altres anys a aquesta hora potser no hi havia tanta gent. Està molt bé, vull dir que cada any vindrà més gent, cada any tindrem més visitants a Cardedeu i la ciutat doncs serà coneguda per tots aquests que ens venen a veure i tornaran a venir i el comerç progressarà i tots anirem més bé. Cada any més o menys és de la mateixa manera, el que passa que, clar, en els que la preparen portar pues molt esforç. Aquest any podria ser que fos millor encara, perquè entre que el temps també ens acompanya i bueno, esperem que, doncs, que hi hagi molta gent. Els altres anys ja ha fet molt fred i a vegades quan a la nit estem a la vora del foc fent els turnos per vigilar, hi ha anys que estàvem molt així i aquest any pues, fa molt més bo. I tothom espera que es pugui anar millorant i bueno, que tinguem molta gent, que tinguem salut, que tinguem feina, que és el principal. Espero unes bones festes per tothom. Fantàstica, trobo que és enorme, moltíssima gent, moltes parades, molta varietat. No, trobo una fira fantàstica. No, m'ha sorprès, és la primera vegada que la veig i em sembla molt gran i amb molta varietat, molt ben posada. Home, avui està molt bé perquè aquest any fa molta calor i tant els visitants com a la gent que està a les parades no haurà de suportar el fred intens d'alguns anys que hem tingut. Però a la fira d'aquest any no només hi hem trobat cardedeuencs, també hem rebut 6 autocars de diferents llocs de Catalunya que venien a veure la nostra fira de Nadal.
El nombre de gossos en adopció aquí a Cardedeu no para de pujar. Per això, el Centre Vila Animal torna a fer la desfilada de gossos perquè la gent s'hi animi. L'Associació en Defensa dels Animals Vila Animal, sota el lema de "Aquest Nadal, adopta, no compris", ha fet una mostra d'algun dels seus gossos en adopció aquest dissabte al matí a la plaça Sant Joan. També han venut diferents objectes per a animals, com samarretes, bufandes, corretges, pilotes i tot tipus d'articles per al millor cuidat del gos i del gat. A part, també han estat recollint objectes, joguines i aliment de tota mena per als gossos i els gats que encara no han estat adoptats. Si vols adoptar un gos o un gat, pots contactar amb ells al telèfon 633-83-98-76 o al mail associaciovilanimal@hotmail.com. A la Fira de Nadal d'aquest any hi ha una nova incorporació, el taller de Xalaparta, un instrument de percussió del País Basc. Un instrument de percussió del País Basc, molt antic, no se sap exactament l'origen, però es parla de que és quan trituraven la poma per fer la sidra, tenien uns bastons molt llargs i al anar triturant ho feien tanta estona que s'avorrien i anaven a fer ritmes. I a partir d'aquí doncs, va sorgir aquest instrument que als anys 60 pràcticament estava desaparegut, només dues parelles el seguien tocant, però va haver-hi una recuperació molt forta i avui dia és un instrument que podem escoltar molt sovint a tot el País Basc. La xalaparta està formada principalment per uns suports, normalment cavallets, i uns taulons de fusta de diferents tamanys i mides que posats sobre els cavallets produeixen diferents sons. La percussió del País Basc, de la xalaparta. A la fira, no només han estat tocant els xalapartaris, qualsevol que s'hi ha interessat ha pogut aprendre a tocar aquest instrument conjuntament amb un monitor del curs de la fusteria. Per totes les persones que estiguin interessades en conèixer, en provar aquest instrument, doncs tots els dimarts ens trobem a les 7 de la tarda, una hora, al Casal de Joves de Cardedeu, a la fusteria, fent un taller de xalaparta. Comencem dissabte a la tarda berenant xocolata desfeta. Continuem amb el cercavila a càrrec de Chip Chap i acabem veient els regals que ens caga el cagatió. Minuts abans de que arribés la xocolata a la plaça Sant Joan ja hi havia una llarga cua per agafar la berenada xocolata desfeta amb l'acompanyament d'un tall de coca de diferents pastisseries de Cardedeu. Grans i petits van poder gaudir d'aquest berenar per agafar forces per tot el que encara quedava per veure. I és que a mitja tarda va arribar el grup d'animació infantil Chip Chap per oferir a tota la gent que voltava per la fira un cercavila ple de sorpreses. La companyia estava formada pels músics que duien dues gralles, dos percussions, un trombó i la ballarina Chanquera. Van iniciar el recorregut a la plaça Sant Corneli i des d'allà van recórrer tots els espais de la Fira de Nadal parant a cada cantonada dels carrers per fer alguna cosa, com ara un concurs de televisió en què s'havia de passar per sota de les cames de la Chanquera. Ara, senyors i senyores, dintre del programa de televisió que hem inventat avui, poseu-me música de banda de música. Us extracte del següent! Cha-chan! I un cop acabat el cercavila, la mateixa companyia va fer que tots els nens i nenes de la fira poguessin cagar el tió. Un bon decorat amb una bona animació musical i molta música és el que portava la companyia Chip Chap, però les ganes de picar les havien de portar els nens i les ganes de cagar el tió. Així doncs, els nens i nenes van anar pujant a l'escenari de 10 en 10 per cagar el tió i veure quins eren els regals. Xutxes. I què més? Una mama. Què és això? Un joc. Una bossa de xutxes. Un rellotge. Un boli. Això. Hem agafat els bastons i hem picat molt fort el tió. I després hem aixecat la manta i ens han sortit una bossa amb regals. Thank you.
Durant tota la tarda es va estar cagant el tio amb les nadales de fons que tocaven en directe els músics i amb la cançó del tio. Perquè els més menuts puguin aprendre com decorar les taules en èpoques nadalenques, aquí al museu s'ha fet un taller. Després d'haver gaudit de la xocolata, molts dels nens i nenes que es trobaven per aquella zona també van participar al taller familiar del Museu Arxiu Tomàs Balvei, que portava per nom Guarnim la taula per Nadal. A la sala d'actes del museu, els més menuts, acompanyats dels seus pares, van aprendre a crear guarnicions d'allò més nadalenques per preparar la taula abans d'un àpat en properes dates. Un cop ben plenes les taules de la sala, la Marta del museu va donar unes instruccions prèvies. L'objectiu del taller era crear un seguit d'argolles en les quals s'hi posarien els tovallons al parar la taula. Aquestes argolles, però, tindrien un toc nadalenc. Però també es podria deixar volar la imaginació i pensar no només decorar la taula, sinó també l'arbre de Nadal o les finestres. Per començar, es disposava d'uns patrons amb dibuixos que calia calcar en un full de goma eva. Aquests dibuixos serien retallats en tisores i enganxats en una altra tira de goma amb una mica de cola. Era el moment de posar-se mans a l'obra i ganes no en faltaven. Una activitat senzilla, accessible a tothom. I un cop més del clàssic de la Fira de Nadal, l'Escudella, ha estat tot un èxit. Gràcies i per molts anys. Una llarga cua i una gentada que va omplir la plaça Sant Corneli va ser la demostració de l'atracció que causa un bon plat de caldo una nit d'hivern. Sopa, pasta i altres components són els ingredients que molts cardedeuencs i cardedeuenques van poder disfrutar gratuïtament el passat dissabte amb l'Escudella. L'Associació de Veïns del Centre, amb la col·laboració de Bona Botifarra, van ser els que van fer possible aquest típic menjar de Nadal. Per primer cop, a la Fira de Nadal s'organitza un sopar ball a la Tèxtil Racing. Aprofitant les dates de la Fira Nadalenca i la iniciativa de TV3, la Marató, va organitzar el passat dissabte un sopar ball per recaudar diners per aquest fet, que va causar ser tot un èxit. La nit va començar amb un sopar multitudinari, que més tard es va animar amb la música d'un cantant i el seu teclat, fet que va fer sortir a nens i grans a ballar. Ara ja és dissabte a la nit, o potser més aviat diumenge, perquè ja són la una de la matinada. Aquí darrere tenim els trabucaires disposats a vigilar la fira fins a les 6 del matí. Amb alegria i bon humor s'ho prenien els trabucaires a l'hora de posar-se a vigilar la fira i els focs d'aquesta durant la nit de dissabte. Tot acompanyats de l'escalfor dels dos focs, alguns cardedeuencs, diverses cançons i alguna beguda. Abans, però, per donar inici a la nit, es va cantar la cançó de les rondes del vi. L'entitat dels Trabucaires és present al poble des de les dates de festa major. Aquest cop, durant la fira, es van oferir per fer la vella dels focs, tot i això sense disposar de trabucs ni permís per a fer-los servir. Diuen que encara queden tràmits burocràtics per fer. Esperem que no se'ns apaguin els focs, ja ho comentàvem, que aviam si serà la primera vegada en 15 anys que s'apagui el foc una nit d'aquestes. Esperem que no, esperem aguantar desperts i mitjanament serens tota la nit, com perquè la cosa no s'escapi i mantinguem els focs encesos i no robin les parades. Els hi esperava, doncs, una nit rondant per tots els carrers de la fira, sempre estant alerta.
i comencem el matí de diumenge la Fira de Nadal aquí a la plaça Ansel Claver amb un concert per part de l'Escola de Música Can Canturri, amb els alumnes que interpreten cançons de Nadal. I més tard, també, tindrem sardanes. El 25 de desembre, al Rabadà, a Betlem en vull anar, tots els clàssics de la llista del disc de Nadal, en format express, van omplir el concert dels alumnes de música de Can Canturri. A un, els diferents grups d'edat de l'escola pujaven a l'escenari. Les veus estaven acompanyades per diversos instruments, com la guitarra, la clàssica pandereta o la percussió. I com a final, un tema conjunt interpretat per tots els alumnes de Can Canturri. El que no podia faltar per la fira ni per cap altre dels grans esdeveniments del poble és la participació de l'agrupació sardanista de Cardedeu. La cobla genissenca de Taradell va fer els honors dalt de l'escenari de la plaça Ansel Claver. Amb aquesta composició del mestre Carles Santiago, titulada Víctor Remei d'Or, van convidar els assistents a formar les rotllanes i iniciar el ball. Els sosonencs van interpretar també Banyuls 2000 de René Picamal, Maria de Francesc Enriu Malló, Andreu de Can Malla del mestre Carles Rovira, Joan Toneu de Xavier Baurier i per finalitzar l'Esteve de Can Nací del mestre Marrós. Abans del berenar i estrenant la tarda del diumenge, els bastoners de Cardedeu ens han fet un cercavila pels carrers del poble. El recorregut va començar a la plaça Sant Corneli, on des d'allà van recórrer tot el recinte firal fins a tornar al punt de partida. Al llarg del passeig, els bastoners van fer diferents parades i a cada una d'elles s'hi representava un ball de bastons. Els més petits asseguren que per a ser un bon bastoner cal molta pràctica i coordinació, tant amb tu mateix com amb el teu company. Quilos 300 ha sigut el pes del gall. Han sigut moltes les apostes i fins a 7 persones ho han encertat. Fins a última hora, els visitants de la fira encara estaven donant els pesos possibles pel gall. Un pollastre molt voluminós a simple vista que causava dubte a molts participants.
Les participacions procedien de 85 poblacions diferents d'arreu de Catalunya. En totes aquestes participacions, el pes que més es va dir va ser de 4,8 kg, seguit de 5 quilos i 5,2 kg. Després de donar mitja hora més per donar els possibles pesos, es va procedir a pesar-lo davant la vista de tothom. El pes va resultar ser de 5,3 kg, pes que va ser encertat per un total de 7 persones. Vist aquest empat, l'organització va decidir el guanyador per mitjà d'un petit sorteig. Aquest va resultar ser Miquel Corbalán, un veí de Cànoves de 10 anys. Doncs ja tenim aquí un guanyador. A veure, com et dius? Miquel. Miquel, i com és que has apostat per 5,3 kg? Doncs mira, per no saber-ho l'has encertat i aquest pollastre és teu. I ara què faràs d'aquest pollastre? El mataré a mi i me'l mandaré. A l'avi li portaré allà dalt. Com sempre, els diners recaptats per mitjà de la guardiola del costat de la gàbia es destinaran a Càritas. Un cop sortejat el pollastre, l'organització va començar a preparar les graelles per a les torrades del berenar. Amb el foc de la fira es van obtenir les brases que alimentarien els visitants de la fira. Totes les bosses de pa que van ser torrades provenien de les fleques del centre i en total sumaven uns 80 quilos de pa. Hi havia a disposició ingredients per a tots els gustos. Les torrades podien ser de paté, sobrassada, alli oli, formatge o xocolata. Torrades que es van repartir sense problemes i molta gent va poder repetir. Aquest matí podíem veure els alumnes de Can Canturri fent una demostració de cançons de Nadal a la plaça Ansel Clavé. I aquesta tarda era l'hora dels alumnes de l'Escola de Música Lluís Collell. Veiem com ha anat tot plegat. El concert d'enguany de l'Escola de Música Lluís Collell tenia un regust especial, un regust d'aniversari, ja que l'escola estava celebrant les 3 dècades d'ensenyament musical, 30 anys també de concerts de Nadal. Van iniciar el concert els alumnes de la formació inicial, els més petits, dirigits per Cristina Granados. Aquest cor va interpretar diverses peces nadalenques de l'imaginària popular, com el petit bailet o Anem a Betlem. Els alumnes de formació bàsica van prendre el relleu amb més nadales. Les veus van estar acompanyades pel grup d'alumnes adults de l'Escola de Música. Un cop feta una petita pausa, la veu va donar pas als instruments. Entre altres, es van interpretar una peça de la pel·lícula de Tim Burton, Pesadillas antes de Navidad, on Jingle Bell Rock. Thank you.
El concert va acabar amb una emotiva interpretació col·lectiva del Fum Fum Fum. Som la part important de la fira. Doncs un cop més, des de Televisió de Cardedeu, donem fi a una 18a Fira de Nadal. Però abans coneguem una mica l'opinió de la presidenta de l'Associació de Veïns del Centre de la Vila, Mercè Jovany. Bona nit. Hola, bona nit. Com has vist aquesta fira, que potser en un principi patia el moment de dir ostres, què passarà, com ens ho farem? Com ho has vist? Com ha sortit al final? Bueno, és un any una mica delicat, llavors, clar, penses, bueno, a veure com anirà, teníem les 163 parades igual que l'any passat, però pensava, estàs pendent, clar, aquests dies de la famosa crisi, del temps i d'una sèrie de coses. La veritat és que el temps ens ha acompanyat, perquè ha sigut uns dies fantàstics, i les parades estan contentes. Les parades ara en aquest moment estan recollint totes, he fet un recorregut per les parades, sempre n'hi ha alguna amb 163 que et diu, bueno, pues jo no m'ha anat gaire bé. Però la majoria, de veritat, estem molt contents perquè ells també venien amb por i marxen de Cardedeu contents de com els ha anat la fira. I això per nosaltres doncs ens omple d'orgull. Sí, sí. Estem molt contents perquè pensem que ha funcionat bé. I en temes de visitants, de públic, d'on ha vingut la gent aquesta, que potser s'ha pogut demostrar una mica per qui l'encerta se l'emporta, no? Sí, sí. Com ha sigut això de rebre gent de tot arreu? De molts llocs. De Rubí, de Badalona, del Montseny, de Girona. Vull dir, ha vingut... En el Pollastre anem fent una mica de relació dels pobles i la veritat és que ens ve gent de tot el Vallès. Inclús gent que... Perquè, clar, quan nosaltres vam començar la fira hi havia molt poques fires. Ara, aquest moment, avui, hi ha 8 fires al voltant de Cardedeu. Llavors, gent d'aquests pobles ens ha vingut aquí. De veritat que això pues, ens fa molta il·lusió. Com ho veiem l'any que ve? Ens atrevim a dir alguna cosa? L'any que ve, pues, intentar millorar amb tot el que es pugui. És el que a partir de demà començarem a treballar. Doncs moltes gràcies, Mercè. Ens veiem per Cardedeu. Ens veiem per Cardedeu amb les altres activitats que fem nosaltres i que fan les altres entitats del poble. Molt bé. Doncs nosaltres ho deixem aquí. A reveure.